La sala és plena i amb tot a punt perquè comenci l'espectacle. A l'escenari, els titellaires xip-xap que fan riure els més petits tan bon punt apareixen. Ells seran els encarregats d'explicar el conte de la lletera. La protagonista es diu Joana i és molt somiadora i cantaire. Una gallina, un porc i una vaca són alguns dels amics que farà la Joana. També hi ha un personatge força peculiar, una serp que només marxa amb l'ajuda del públic. La serp ha estat un dels elements que més ha agradat als nens, però també n'hi ha d'altres. La vaca. La serpiente. Porque hacía mucha gracia. Intentando hacer cosas. Intentaba veure la llet de la nena. La serpiente i el bolquer. Aquest matí de teatre ha fet riure i cantar a grans i petits.